Hola, jo sóc el Brian, soc de Colòmbia i fa un any que visc a Reus. Ara estic estudiant a la universitat i és molt important per mi parlar en català. A la meva classe hi ha alumnes de molts llocs del món, però els professors fan la classe en català. Per mi és millor perquè així practico, però hi ha gent que es pensa que no sé parlar o que no entenc el català. Jo no tinc problema, així que parla'm en català.